A Catalunya hi haurien, entre convenis provincials i convenis autonòmics, convenis propis de Catalunya, 150 convenis que corrien el risc de perdre la vigència entre el 7 de juliol i el 31 de desembre. No necessàriament tenia que ser el 7 de juliol, podia ser també el 31 de desembre, perquè això depèn del dia que hagi signat el conveni. No? Però teníem 150 convenis que podien perdre la vigència en aquest mig any a partir del 7 de juliol. Per això vam plantejar un treball coordinat de les dues organitzacions sindicals per, en totes les meses de negociació, forçar al màxim la renovació de convenis, establir un nou conveni i garantir la pròrroga automàtica en els convenis que es poguessin anar signant. En alguns casos es va aconseguir, però en d'altres la situació de bloqueig era molt forta, que és el que ens va obligar a convocar pel 23 de maig una jornada de mobilització on vam fer confluir els diferents problemes, conflictes que teníem al voltant de la negociació dels convenis, i vam convocar una vaga que en alguns sectors van desenvolupar, en d'altres simplement van utilitzar-la per fer concentracions, per fer alguns tipus de mobilitzacions. És evident que des del moment que van començar les mobilitzacions fins al dia d'avui el panorama ha canviat de manera substancial. Avui queden 29 convenis col·lectius encara penjats. Alguns d'ells sabem que en els propers dies, vull dir, abans de que caigui l'ultraactivitat, doncs tindrem l'acord de prorrogar l'ultraactivitat, encara que no es signi el conveni, i amb altres doncs, som plenament conscients de que tindrem de continuar apretant. Ara de lo que es tracta fonamentalment és de que la patronal del Foment del Treball faci honor a la seva signatura, als seus compromisos, i per tant doncs, que traslladi a les seves organitzacions la necessitat de complir estrictament amb l'acord. En el moment que vivim, doncs, trobar-nos amb una decaiguda de les clàusules del conveni faria doncs, perillar drets i també entrar en una espiral de conflictivitat no desitjada per la productivitat, perquè només que un conveni en un determinat sector es pugui enquistar pot fer trontollar de vegades doncs, sistemes productius importants, i és evident que afecta a moltes empreses aquesta situació. Per tant, des d'aquest punt de vista jo crec que és important, com que jo crec que també és important que la productivitat no estigui baixada amb la degradació diària i permanent de les condicions de treball, sinó que estigui justament basada en conceptes que tinguin més a veure doncs, amb la pròpia tecnologia o amb la formació dels treballadors i de les treballadores. I és positiu pel país, perquè en el moment que vivim la confiança és important, generar certeses té una gran importància, i a mi em fa l'efecte que si no comencem a generar certeses doncs serà molt difícil que puguem recuperar el consum, i en aquest sentit a mi em sembla que l'aplicació estricta d'aquest acord té moltíssima utilitat.